Hola a tothom. Soc el coordinador del grau en Filologia Catalana i Estudis Occitans de la Universitat de Lleida. I en aquest vídeo us resumiré breument el nostre grau, que us ofereix la possibilitat d'endinsar-vos en tots els àmbits de la llengua i la literatura catalanes i alhora d'iniciar-vos en el món de l'occità, la segona llengua oficial de Catalunya. D'una banda, el grau està dissenyat per adquirir competències en totes les àrees, tant lingüístiques com literàries, de la filologia catalana. En l'àmbit de la lingüística, per exemple, s'analitza la llengua des de diferents perspectives que van des de la fonètica fins a la sociolingüística, passant per la gramàtica, la dialectologia, l'onomàstica, la política i la planificació lingüístiques i l'assessorament i la mediació lingüístiques, sense oblidar, esclar, l'ensenyament de la llengua. En l'àmbit de la literatura catalana s'estudien des d'autores i autors medievals fins als de l'inici de l'actual segle XXI, passant pel barroc, el romanticisme, el modernisme i les avantguardes i altres corrents literaris del segle XX, i en tots els gèneres, poesia, narrativa, teatre, assaig, sense oblidar matèries com la teoria i la crítica literàries i disciplines com la mètrica i la versificació, i també les tècniques d'edició de textos. El grau, a més, permet iniciar-se en el món de l'occità amb unes quantes assignatures introductòries a la llengua i la cultura occitanes, amb la possibilitat, si es vol, d'aprofundir en l'àmbit de la filologia occitana mitjançant diverses assignatures optatives. Som l'única universitat de tot el territori que ofereix aquesta formació. En resum, el grau en Filologia Catalana i Estudis Occitans ofereix una formació acadèmica diversa i d'alt nivell en l'àmbit de la llengua i la literatura catalanes i també de les occitanes, amb una orientació clarament professionalitzadora, amb múltiples sortides laborals, especialment en l'àmbit de l'ensenyament, en el qual hi ha molta demanda en l'actualitat. Així, entre les sortides professionals, a banda de la docència secundària i batxillerat i també a la universitat i a la formació permanent per a adults, destaca l'exercici de la mediació lingüística en ambients multiculturals, l'assessorament lingüístic i literari en editorials, institucions, empreses i mitjans de comunicació o les aplicacions de les tecnologies de la parla i de la lingüística computacional. El grau també prepara per a la dedicació a la recerca en l'àmbit de la filologia i, a més, afavoreix les vocacions més creatives en proporcionar eines per a l'escriptura literària i l'exercici de la crítica. En aquest sentit, diversos dels professors i les professores del nostre departament són escriptors. Finalment, el fet de no tenir classes massificades ens permet donar un tracte molt proper i personalitzat a tot l'alumnat, amb la qual cosa n'afavorim l'aprenentatge. Us convidem, doncs, a venir a conèixer la nostra Facultat de Lletres i no cal ni dir que hi sereu molt benvingudes i molt benvinguts.